nosaltres hem preparat un planning que és fer un petit tastet de cada esport. Començarem amb el rugby 20 minutets, res, 10 minuts de descans, contem el futbol i fem 20 minuts de futbol, després anirem al pavelló Joan Alai i farem el handball, després vindrem al pavelló gran i farem el bàsquet, fareu per acabar el vòlei. Yeah! Per mi ha estat un repte fer un esport que no és el meu, no? I el fet de trobar-nos totes les dones, doncs penso que és molt maco i el fet de promocionar l'esport femení, doncs és el millor. No, la norma principal del futbol es juga a qualsevol part del cos, excepte les mans. Les mans només és per a la portera. Hem vist que hi ha nivell, que hi ha jugadores que practiquen altres esports, però que sembla que el futbol és universal i totes han jugat al futbol també, i veig que s'ho estan passant de meravella. És una manera de ficar de relleu pues, un col·lectiu de, crec que és important a dintre d'Andorra, no? Una població petita de 70-80 persones que dediquen el seu temps a practicar esport col·lectiu d'equip, i en aquest cas pues, femení, no? Que moltes vegades són les grans oblidades, no? de l'esport. Parlem molt del masculí sempre, i el femení pues, també existeix, i per primera vegada doncs hi ha 5 equips que estan competint de 5 esports diferents. No? És una jornada que s'emmarca dins un programa de solidaritat olímpica dintre l'esport per tothom, i evidentment l'esport per tothom també és l'esport i la dona en particular. I això fa part de la promoció i del desenvolupament de l'esport dintre el gènere femení. Hey!
entre la Nauris i Noia, els comitès i les es comprometen a defensar el que és la igualtat de l'esport en la vida i el desenvolupament de programes de suport per fomentar la participació de les dones amb l'esport i amb tots els aspectes de la vida, no només com a participants, sinó també com a dirigents.